Soc Cristina Sánchez i llegiré el Salm 39. Per al director, a Jedutun, Salm de David. Vaig dir, guardaré els meus camins, per no pecar amb la meva llengua. Guardaré la meva boca amb un fre, mentre el malvat sigui davant meu. Estic mut, en silenci, he callat el bé i el meu dolor augmentava. El meu cor s'abrandava dintre meu, en la meva reflexió el foc s'encengué i vaig parlar amb la meva llengua. Javé, fes-me conèixer la meva fi i quina és la mesura dels meus dies. Que m'adoni com en soc d'efímer jo. Heus aquí, tu mesures els meus dies a pams i la meva edat és com un no-res davant teu. Ben cert, cada home, per més ferm que sembli, és tot ell vanitat. Selah. Cert, l'home camina en un miratge. Cert, s'afanya debades, amuntega riqueses i no sap qui les recollirà. I ara, Senyor, què esperaré? La meva esperança és en tu. Allibera'm de totes les meves transgressions. No m'exposis a l'oprobi del neci. Emmudeixo, no obro la meva boca perquè tu ho has fet. Aparta de mi el teu flagell. M'estic consumint sota l'hostilitat de la teva mà. Amb correccions contra la iniquitat castigues l'home i consumeixes, com l'arna, allò que més desitja. Cert, tot home és vanitat. Selah. Escolta la meva pregària, Javé, i estigues atent al meu crit d'auxili. No callis davant les meves llàgrimes, perquè sóc un foraster per a tu, un peregrí com tots els meus pares. Aparta la mirada de mi i m'asserenaré abans que me'n vagi i ja no hi sigui.